I em deies també que tu has de fer venir bé per viatjar a La Rioja i tornar, sí, perquè estàs fent Gran Reserva. Gran Reserva és una de les sèries bones d'aquest any, amb una bona producció, està, jo crec que molt ben tractada, i la gent respost. El teu paper, seràs una amant, una amiga, no? Bueno, és una sèrie bastant curiosa perquè van escrivint segons la marxa. Està llavors, jo el que sé que és una noia que té, bueno, molt, una noia noble, que té diverses feines, que s'enamora del Daniel, que és el Ricard. El Daniel Reverte. Sí. Daniel Reverte, que és Ricard Sales. Ricard Sales, efectivament, que el vam tenir aquí. I, bueno, i comença a tenir una història amb ell, però bueno, també en el guió trobes cosetes que no saps per què són, com de cop i volta mirat el personatge, i preguntar per què el miro. Ah, tu mira'l, ja veurem què escrivim després. Vull dir que no està res escrit. No sé si mataràs. Ara, la sensació és que és una sèrie molt ben treballada. Em deies que potser fan dues o tres escenes diàries només, sí, no? Sí, sí, sí. Això requereix està molt de pressupost. Està molt cuidat, sí. Sí, sí, jo m'imagino que sí, no hi entenc gaire, però està molt cuidat la imatge, no... Cuiden molt tot. I el teu personatge està definit o encara no? No. O sigui, no perquè la gent diu, eres buena o eres mala? Jo, clar, pues, no lo sé. No ho saps encara. Eres pija o eres d'extra ràdio? Home, com va anar el teu càsting? Què et van fer? Jo el càsting vaig anar per dos personatges nous que entren. I al principi em van dir, bueno, l'han separat una miqueta llarga, i la vaig fer i li vaig dir, però això va, perquè ja al final podies interpretar-ho com una miqueta més maquiavèlic. I em van dir, no, fes-ho així, encara que ja veurem. I l'altre personatge era molt diferent, era una arpia que es lligava a l'Armando del Río, que no sé com es diu. A tu t'agrada fer de dolenta? A mi? Jo preferia l'altre. Tu efectivament. Però no, gent que això, per edat, és una mica més gran i no. I quan a les entrevistes et diuen l'Scarlett Johansson ibèrica, això genera molta responsabilitat, t'afalaga... Bueno, jo crec que no m'assemblo gens a l'Scarlett, ja m'agradaria. Però no, però t'ho han dit. Sí, bueno, clar, és... Vamos. Però és curiós perquè tu creus que físicament no t'hi assembles. No. I va. La forma d'actuar. Home, ara de morena no tant, clar. No. El que sí que és cert és que Vicente Aranda, que és un home que té un gran ull, t'ha agafat com a protagonista, i ets una de les seves muses. De fet, ell també va apostar al seu dia per Victoria Abril, per Maribel Verdú, per Pilar López de Ayala, per Paz Vega. Habitualment, totes les apostes del senyor Aranda acaben sent grans actrius. Bueno, no? Sí. Aleshores, sembla com que t'ha tocat la loteria, no? Bueno, sí. No, la veritat que estic molt contenta amb la feina amb el Vicente i, jolín, que guai. Aviam si fa la següent. Aviam. Per cert, qui t'ha regalat aquestes arracades del teatre? Me les ha fet el meu pare. Te les ha fet el teu pare? Sí, un pare joier, igual que en ell. Ah! M'ha fet aquestes arracades i sempre que puc les... Les portes, o sigui... Ah, molt bé, està xulo. Sí. Sí, perquè a més conec a molta gent que li agrada molt el teatre i sempre busca... Sí? Doncs mira, el meu pare, que parlin amb mi. Ah, sí? Vale, doncs ja... Que parlin amb mi, que m'ho faré. I el teu pare i la teva mare pregunten què passarà a la tele, com feien abans a Cintetes, que tu havies d'avançar una mica el contingut i dir... No us espanteu, eh? El que passarà a Cintetes possiblement serà això. Sí, no, aquesta sèrie ja no. No. Jo crec que ja estan curados d'espantos. Tu creus que Cintetes no tenia més recorregut, Thais? Sí, jo crec que sí, que ja... Que no tenia més recorregut. Jo crec que no, que no. Ja amb la mort de la Maia i... Tornar a seguir serien cremar si no una miqueta... Però si no hagués mort el Duque, tu creus que sí hagués tingut recorregut? No, jo de fet, en dues temporades ja l'hagués acabat, eh? A nivell de sèrie i de bon producte. Clar, que a nivell de com a actriu una temporada més està molt bé, però jo ja l'hagués acabat. A mi em sembla bé el que dius, eh? I coincideixo que les sèries s'han de matar en el moment oportú. Sí. Però és cert també, Thais, que hi ha sèries que duren un munt de temporades que no donen més i que encara segueixen. Sí. O sigui, aplicant el mateix criteri d'altres sèries, no vull dir noms, a Cintetes, segurament tindríem Cintetes fins al 2020. Sí, sí. I tant. Sí. Però bueno, ja la qualitat no seria la mateixa, els actors no tindríem les mateixes ganes... És que possiblement, si haguéssim previst l'exitazo, que hauria estat, igual ho haurien dosificat una mica més i ho haguéssim pogut allargar. El que passa que la primera temporada jo crec que es va donar molta informació, i va ser molt intensa. I clar, després va ser difícil, no? Sí, no sé, estic molt...
molt contenta també que s'hagi acabat. Sí, no? Estem veient imatges perquè s'estrena Sintetes a Itàlia. Aquestes són imatges de la versió italiana de Sintetes no hay paraíso, que ells preveuen que serà un èxit, i estic convençut que sí, o sigui que el teu personatge sortirà per aquí. Molt bé. La Maya ha vingut a veure't o vindrà i tu aniràs o... Bueno, sóc una poca vergonya. O sigui, no. No, sóc una poca vergonya. No l'he anat a veure a Madrid i a Barcelona. De fet, jo m'estava esperant aquesta setmana perquè era l'única que podia, però justament vaig arribar ahir de la Rioja, de Segovia, de Madrid, i no l'he pogut anar a veure perquè, de fet, aquesta setmana crec que és l'última de la Maya, i ja no em dóna temps perquè... I has parlat amb ella i li has dit, oye, lo siento, pero... Sí, bueno, no, de fet no. Jo la vaig estar veient quan estava aquí rodant Letícia, i sí que ens vam veure un parell de vegades i m'ha dit, al setembre estic amb la Braille. Bueno, pues no me la pierdo, Maya, no me la pierdo. Tu te la veies com Letícia? Home, jo li deia, Tu li deies? Sí, abans que sortís a Sintetes li deia, ostres, ¿cómo te pareces a Letícia Ortiz? Ja que no, jo sí, salvando les distàncies, ella és molt més guapa, però s'assembla mogollon i hi ha una feina de caracterització increïble. I si us arriben a dir, quan fèieu Sintetes, que parlaríeu un any després de teatre totes dues a Barcelona, t'ho hauries imaginat? No del tot. No, no del tot, no del tot. Perquè, a més, amb ella li feia molt de respecte al teatre i quan li van oferir l'obra estava pobreta i li tremolava tot. Ara ja m'imagino que la tindrà entre Madrid, València, Barcelona. I per això no me l'imaginava fent teatre. Ella s'ha adaptat bastant bé a Barcelona. Ens deia que va fins i tot en bicicleta a treballar, perquè després d'enregistrar Letícia a Barcelona i de fer obra de teatre a Barcelona, doncs gairebé és una catalana. Tu gairebé ets una madrilenya. Sí. Gairebé. Bueno, jo no m'he adaptat tan bé com ella a Barcelona. Per això, l'última vegada em deies que no, que trobaves a faltar molt el mar, la família... Sí, i continuo pensant el mateix. Segueixes igual? Sí, de fet, vaig deixar la meva casa de Madrid al febrer i ara, bueno, vaig, torno, però no, de moment... I què és el que no t'ha agradat de Madrid, o el que més t'ha... No ho sé, l'olor, els colors, no ho sé, és algo com que tampoc es pot explicar, és a nivell de sensacions, no? M'encanta perquè tu sempre parles d'olors, o sigui, abans ens explicaves que estàs gravant Gran Reserva i l'olor que fa a l'entorn de... De vino rancio. Sí, vino rancio. No sé per què. Em fa gràcia, perquè tot ho associes a olors. Sí. I Barcelona, què fa olor que t'agrada? No sé, a peixos, a mar, a flors, a... No sé, és com taronja, Barcelona, i Madrid és gris. És gris, i aleshores tu ara vius amb els teus pares o vius sola a Barcelona? Sí, visc sola, Sola. A Cornellà. A Cornellà. I aquí sí que t'hi has adaptat perfectament. Sí, sí, sí. I amb el tema del canvi de look també t'hi has adaptat a la... Diu poligonera. Escolta, a no signar autògrafs, que abans et posava... Sí, nerviosa, no? Sí, una miqueta. Bueno, més que nerviosa, vergonyosa. Em fa bastanta vergonya. I a més en un metro, no? Que a la que t'ho diu una persona i ja s'entera tot el vagó. Però bueno, ara estic com més camuflada. Ara ja no et reconeixen tan fàcilment, no? No, que va, que va. Home, és que el color de cabell que portaves cridava molt l'atenció. Molt, molt, molt. Era el cabell el que més cridava l'atenció. Després em miraven la cara, però primer em miraven el cabell. El cabell, clar. Sí, sí. I acabem amb el tema de les supersticions, que tu ets com un servidor, amb el tema de les supersticions, perquè, a més, ella agafa les seves i les que no són seves. Sí, a mi que no em diguin perquè me les... Doncs jo te puc dir com 50. No, és un maniàtic. No cal, no cal. Aleshores, ella agafa les seves i va mirant. I si algú diu alguna superstició, la fa seva. El món del teatre és un món molt supersticiós. Sí. Aleshores, tot això, com ho has encaixat? Has traspassat les teves a la resta? Bé, el que passa és que el primer dia d'arribar al SAT ja em van dir una. Em van dir flotats, em sembla que era, o... Sí, em sembla que sí. Quan els deien molta merda, no deien gràcies. I jo, per què? Perquè porta mala sort. I ara, clar, ara sóc una estúpida, perquè la gent diu molta merda i jo no contesto. Perquè, clar, ja m'ho han dit i jo ja m'ho crec. És molt trist. Digues, oi, eso espero. Molta merda, sí, sí. O sigui que t'estimes més semblar una borde, però tenir bona sort. Sí, no, somric i dic... I tens un amuleto que t'acompanyi sempre? Sí, aquest anell. Aquest? Aquest et dona sort? Sí, molt bé. Que és del teu pare, també? Que és del meu pare, sí, sí. O sigui, el joier a sobre dona bona sort. Sí. El seu pare és un xollo. Sí, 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 després m'ha de passar l'adreça. L'has de promocionar, eh? Sí, sí. Sí, sí, i tant. Fa molt bé, a més. Doncs moltíssimes gràcies, Thaís. Recordeu, Sant Andreu Teatre, al SAT, podeu anar avui, dissabte, diumenge, dimarts, i després, des del dijous,
Fins al diumenge. Fins al diumenge. Tenim Facebook a nivell públic, que es diu El Sueño de Bambi, com la samarreta, que allà estan els descomptes, els a la meitat de preu. Els descomptes els trobareu a El Sueño de Bambi, eh? Sí, de Facebook o la pàgina web o el Facebook. Perfecte. I després, amb una mica de sort, a fer gira per Catalunya, que també il·lusiona. Sí, i tant, i tant. I si la cosa funciona, doncs... Tot Espanya. Espanya...